Sara Capdevila és la directora tècnica del Centre de Medicina Comparativa i Bioimatge de l'Institut de Recerca Germans Trias i Pujol. Des d'aquest centre es realitzen els projectes de recerca biomèdica en diferents àmbits de la salut, inclosos la Covid-19, les malalties cardíaques o el càncer. Per aquest motiu, ella ha estat la convidada de la quarta jornada de talent local amb G de Granollers, el cicle de conferències en forma de conversa amb professionals vinculats a la ciutat. Per exemple, ha parlat de les dificultats dels investigadors per trobar finançament, una tasca que els treu moltes hores que podrien dedicar a investigar. Els investigadors dediquen molt de temps a buscar diners. Com que no hi ha diners, doncs, hi ha convocatòries públiques que expliquen la seva recerca i llavors això es diu recerca competitiva, en el qual doncs, competeixes amb tots els investigadors de l'Estat i el ràtio d'aconseguir un projecte d'aquests doncs, és el 30%. Vol dir que tu has estat escrivint molts projectes per aconseguir doncs, una part de finançament. Per tant, totes aquelles hores de treball és buscar diners. A la conversa s'ha parlat de la importància de la recerca científica, de l'experimentació amb animals i de la fuga d'investigadors. Les properes trobades seran amb una ballarina, un astrofísic i un dissenyador d'art.